I
I
Yeah.
gigante. I fa poc que m'he inventat una mena de dansa que li dic stepping dance. Step, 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 vol dir pas, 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 pas. I el que és com, no sé, per l'edat, estic una mica cansada o ja no puc aixecar les cames ni saltar. Llavors aquesta dansa, faig diferents dibuixos amb les cames, faig en els braços, els malucs, en realitat faig el que em dóna la gana. Intento no cansar-me, perquè la veritat a l'estat intens he descobert que va bé, és saludable. I a més, això de traslladar el pes del cos d'una cama a l'altra dona una sensació de llibertat impressionant. Us ho aconsello. Stepping dance. Una pregunta. Sí. Potser m'estic molt clar que volies ballar. Jo no. La que el tenia clar era la meva mare. Has tingut sort, eh? Sí. Perquè a casa meva es van quedar, es van repartir el cant i el ball. I a mi em va quedar per escollir entre l'amor i la música. I què vas escollir? Res. I en quant de temps? Thank you.
Thank you.
tornar d'ell. Aquest terra és una arrel. Estava a la caldera de l'àsia. La caldera és una arrel.